Hola! Aquest és el tercer vídeo de cuinar llegums per calor retinguda i avui farem mongetes seques. Us passo un vídeo perquè té un pas previ. Posem una cullerada de bicarbonat. Ara el mig quilo de mongetes. Emplenem d'aigua freda el màxim possible perquè hem de tenir en compte que les mongetes creixeran. Remenem perquè es dissolgui el bicarbonat. I ho tapem. Ho deixem així fins demà. Aquestes són les mongetes que tenim remullades del dia anterior. El que farem és treure l'aigua, netejar-les i quan ja siguin netes les posem dins l'olla. Emplenem l'olla d'aigua freda sempre. I la portem al foc. Encenem el foc, posem la tapa i esperem que arrenqui el bull. Ja comença a bullir i serà el moment de desescumar. Baixarem el foc i retirarem tota l'escuma, que això són impureses que porten les mongetes. Així, retirarem. Si queda aquesta fina, no passa res. L'important és que traiem la primera. Ara hi posarem la sal i un raig d'oli d'oliva. I el que farem és remenar bé les mongetes perquè agafin una mica l'oli d'oliva que hi ha a la superfície. Ara tornem a posar la tapa, que no tapi del tot, i ho deixem durant 15 minuts bullint a foc lent. Hem tingut les mongetes durant 15 minuts bullint a foc lent. Mentrestant, ja hem preparat la CCM. Jo he fet servir una mongeta bàsica de supermercat, on diu que el temps de cocció és de 2 hores a 2 hores i mitja. Si només ho tenim durant 15 minuts bullint, el resta ens ho estalviem d'energia. Si utilitzeu una mongeta més petita com de Santa Pau o una mongeta de l'any del ganxet, el temps de cocció serà menor. Aquesta ja li podem parar el foc i posar-la dins la CCM. La deixarem aquí dins durant 4 hores. Si fos una mongeta petita, en 2 hores la tindríem cuita. O si és una mongeta del ganxet, en 3 hores també ja estaria feta. Ara la deixem així amb total tranquil·litat. La mongeta s'acaba de cuinar mentre tu fas el que vulguis. La pots deixar sola sense cap tipus de perill. Ens veiem després. Hola, ja sóc aquí, a punt per treure les mongetes. Han passat 4 hores, però ho podries tenir fins a 5 hores. Anem a veure com han quedat. Encara són ben calentes. Podrien servir-se així directament. Veieu quin que fan? Estan ben cuites. Penseu que la mongeta cuita així a baixa temperatura queda molt suau, no li marxa la pell i surt molt tendra.
Gairebé la pell ni es nota. Us ensenyo que tendres estan. És que es desfan. Ara ja sabeu com cuinar llegums de la forma més fàcil i econòmica. Si teniu qualsevol dubte, ja sabeu com ho podeu deixar als comentaris. Aquestes mongetes amb un fregit de cansalada amb all i julivert i una botifarra és un plat ideal. A partir d'aquí pots fer la recepta que tu vulguis. Aquest suc no el llançarem. Vaig veure una recepta de sopa amb suc de mongeta a internet que ho haig de provar. Al proper vídeo t'ensenyaré a fer caldo com el que fas sempre, però que només caldrà bullir-lo 20 minuts. T'espero!